Vale, este sí. Un entretants, com no guarden i lluiten. Un entretants, com foraden la nit. Un entretants, com no dormen i guaiten. Un entretants. Toc, toc. Qui és? La mort. Si l'amor rebentava les venes, si l'amor, si la por, si les penes, ja ni lliris, ni nars, ni assutcenes. Un entretants. L'amor ve descalça i quan se'n va dur socs, que van fent cloc, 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 cloc. Un entretants, com trencaven els cants. Un entretants. Toc, toc. Qui és? Entre fúries i espants. Un entretants. Entre tots els amants. Un entretants. Toc, toc. Qui és? Si l'amor era gràcil com l'ala, si la vida era bona, era mala, si el sospir, si el sonet, si la bala. Un entretants. Toc, toc. Qui és? Un entretants, com es moren d'amor. Un entretants, com foraden la nit. Un entretants, com carreguen els morts. Un entretants. Toc, toc. Qui és? Qui és? Qui és? Cloc, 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 cloc. Jo tinc una mort petita, meua i ben meua només. Com jo la nodreix a ella em nodreix igualment. Jo tinc una mort petita, que trau els peus dels boquers. Només tinc la meua mort i no necessite res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu, el més meu. Molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama. És l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Toc, toc. Qui és? Qui és? Qui És Cloc, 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 cloc. El record, amb morts com d'or, et vaig temptar el cos, precipitat per un fos desig brus. Vaig avançar pel teu cos, tom per un incendi espès, entre uns fums, unes flames, obrint-me pas, Decidit i penós. Tinc un record vermell a les pupil·les, la vermellor d'unes flames o sang, com el record d'una boca de forn, on hagués vist tota la llenya encesa, ulls socarrats, incendiats de veure't. M'aclame a tu, Vicent Andrés Estellers. M'aclame a tu, mare de terra sola. Arrape els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa a tu. Os que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum, sempre, a la nit, il·luminant, enter, un vell futur, una angústia encontrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada, seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que retornava sempre.